Des de dilluns, la firma de moda Isabel Sanchís se centra únicament produint les prendes del moment, mascaretes i bates. Hem parat la producció degut al Covid-19, entonces hem decidit ficar tots els nostres mitjos a la producció de roba d'instrumental metge i mascarilles. Entonces, bueno, és el que estem ficant a fer per poder ajudar a la gent que necessita. Les màquines de cosir continuen en marxa i encara que deurien estar produint la seva col·lecció, la solidaritat i humanitat els ha portat a confeccionar la prenda més imprescindible. Des d'Isabel Sánchez estem molt agraïts en tot el personal, en tot l'equip de l'empresa, des de patronistes, confeccionistes, talladors, per poder fer possible tota aquesta ajuda per a l'Hospital de Llíria. Ho vam decidir el primer dia, que no hi havia cap de problema. El primer dia vam mentalitzar-se en que tot el que estava en les nostres mans ho ficaríem a l'abast de tot el món. Els empleats de forma voluntària estan treballant perquè hospitals i sanitaris es puguen protegir davant del Covid-19. Tot el món, sense ni un moment d'inseguretat, ens ja digueren que sí, que estaven dispostos a vindre per a poder ajudar, que això és una cosa molt positiva per part de tots. El taller d'Isabel Sanchís, situat a Benaguasil, utilitza teles que ja tenien i material que els proporciona l'Ajuntament. Tenim una producció, penso que d'un parell de dies, hem aconseguit aquesta partida de plàstics per part de l'Ajuntament de Benaguasil, de la senyora Concha, i bueno, i a l'espera que ens puguem facilitar algun material més per poder continuar, ja que així som molta gent i bueno, la producció és prou ràpida. Hem intentat ficar-se en contacte amb organismes oficials per a poder trobar alguna solució a l'hora de trobar aquest tipus de material, ja que nosaltres no tenim accés a ell. Però bueno, hem ficat notes tant en la delegació del govern com en el Ministeri d'Indústria i de Sanitat i també en l'Ajuntament de Benaguasil, per supost. Les màquines de cosir continuen en marxa a Benaguasil. La cadena de solidaritat s'amplia. Des de l'Ajuntament volem donar les gràcies a tota la gent solidària de Benaguasil que està col·laborant, fabricant EPIs per tot el personal sanitari que està fent front i està lluitant contra el coronavirus. Des d'ací, moltíssimes gràcies.